mo ng James buksan pikan pensa mas labang sensa kapi ada mo tala sebas askeras yalan memputan todas na impugran sikap losot sentral valya sono cambia total gurami uesino dilal kami no sepas yasti sumyan si al cabreches la verdad total sobra letipat no estaba malhumor ni yo de soda papi ganadan las soluciones las palabras que entunatan santen sino no van maya para no papensa la camita dice de avanzar si algo se camina tu naría tu mansa y toda Dios faría cosas todos a la salir no quedan más en comió cara yo calmón para mí moscos en la canoso sentaba sensación sufrida mala tristo no se evita ni quiso las comento tagrao si algo se camina las tareas sin salvo ya se carácter cayó sola pasta matiza si guardes el cambiado la consokida que fas si puedes cambiar cocho toda son faria clar sense cap enrere si pots ben conduir i planeu gaunes que tot vas rabiar-se fa temps fins al Sant Martí sense moure gens puc sentir que el temps em mostraven sense cap fi ara munta les seves esquerdes i ara al meu voltant tot es torna incomprensible però sóc sempre igual i això no canvia tot el gurami ho és inútil el camí no sé pas si estic somiant si el que veig és la veritat tot i això no estava mal humor ni jo deixo de patir renegant les emocions les paraules que hem donat que ens entenguin com si no van mai a parar enlloc va pensar la caminitat i si haguéssim d'avançar si el procés a caminar tornaria a començar i tot allò es faria fort si el procés a caminar si el procés a caminar sé que trencaria tot sé que trencaria tot si ara no em quis plorar si ara no em quis plorar això faria tant el cor els barris fins fer sentar ni gratuïta ni tampoc no hi entenc sense aquest lloc no en sé res de tot això i si hagués d'obrir ben fort les pampelles del meu cap si tu ets un tranquil si tot això es faria